Història de Xixona al balcó, capítol 21, l'excavació del castell. Va ser el pare Belda qui al llarg de la dècada de 1940 va excavar el castell. El que passa que no sabem exactament en quina data ho va fer, perquè hi portava 3 o 4 excavacions al mateix temps. En l'any 1940 es va encarregar de reorganitzar el Museu Arqueològic Provincial i com no tenia materials d'època medieval, va decidir excavar el castell. Possiblement va ser al llarg de 1940 quan va fer una primera fase i una segona fase la va fer en l'any 1948 quan estava a punt d'inaugurar el museu i es va donar compte que li faltava alguna que una altra peça. Què zones va excavar? Va excavar 2 zones, el castell i la part interior de la primera línia de muralles. En la part interior de la primera línia de muralles el que va trobar és un conjunt de cases que formaven un carrer. Aquestes cases estaven adossades a aquesta part interior de la muralla i tenien murs de maçoneria enllestits en fang i lluïts amb algeps. Es cobrien amb un teulat d'una única vertent, sense teula, i tenien portes a l'exterior. La casa més important que va trobar es trobava al sud, perquè era la casa que ell va anomenar la casa de l'artesano, perquè hi havia un taller per a treballar l'os, i això és una cosa excepcional, perquè aquests tallers normalment estaven en els palaus reals. Ja saps, si vols saber alguna cosa més, busca en la pàgina Cronista Xixona. Jo em quede a casa.